al plató de la 54a edició de la Fira del Llibre de València. Anem a parlar amb Lluís Fernández, que ens porta el seu llibre Les calles i su història, que està publicat per Drassana. Lluís, benvingut. Moltes gràcies. Evidentment, anem a trobar històries de carrers del Cap i Casal, no? Efectivament, sí, és un recull d'històries. No és, diguem-ne que no és una... un llibre canònic de carrers, no és un llibre de Corbin o del nom del carrer i el que significa, sinó que és un llibre d'històries, de per què aquests carrers es diuen aixina i sobretot qui és el personatge, però també qui ha posat aquest nom, aquest carrer, i per què i quan, que és molt important, no? En quina època de la història de la ciutat s'ha posat aquest nom. Mm. Perquè n'hi ha carrers que, bueno, tots sabem, això, esta cosa tan particular de la ciutat de València, de el gravador Esteve, el literat Azorín, no sé què. Tot això, clar, correspon a una època determinada i a un objectiu determinat de tractar d'il·lustrar a la ciutadania, no? Clar, sobretot el que tu estàs dient, per exemple, aquests carrers que tenen, que és molt curiós que, efectivament, el gravador Esteve, el canònic Orinyan, això va ser molt d'Almela i Vives. Almela i Vives, en els anys 60, ell, quan va proposar, quan era el cronista de la ciutat llavors, i quan proposava noms de carrers, ell l'afegia davant, diguem-ne, la professió en la que havia destacat aquest personatge. Però sobretot, el que tu m'estàs preguntant, efectivament, no? Al principi del segle XIX és quan, diguem-ne, que la toponímia històrica clàssica de la ciutat de València, que eren noms rurals per a guiar-se per la ciutat, el carrer de Baix, el carrer de Dalt, el carrer Major i la plaça del Carme, és a dir, eren noms per a guiar-se per a la ciutat perquè tu sabies que si anaves a la plaça del Carme era perquè estava a la plaça del Carme. Això va canviar a principis del segle XIX quan arriba l'estat liberal i el que vol és ofrenar els seus prohoms, no? És en el moment que, bueno, n'hi ha un esclafit de regionalisme i posen el nom de Jaume I, del carrer de la Conquesta, el Moro, i això passa a principis mitjans del segle XIX. I en això estem, no? Encara que continuem ensalçant ahir les glòries de cada època, veritat. Tens documentat quin és el carrer, quin és el nom de carrer de la ciutat més antic? Has pogut documentar-ho d'alguna manera? A veure, jo el que sí que he documentat, el que és la toponímia clàssica, diguem-ne, és molt difícil, perquè ahir no n'hi ha una documentació. Ahir el que tenim, la documentació que tenim és un llibre, sobretot, que diguem-ne que és la Bíblia de la toponímia urbana de València, que és el llibre d'Orellana, de Marco Antonio Orellana, l'erudit Orellana, que té carrer, que ell parla dels carrers. Clar, ahir la documentació que tenim és, sobretot, documents administratius de quan passava per aquest carrer una processó, per a quan que passava per allí un... o passava algun fet, però no n'hi havia ni guia de carrers ni res. Jo el que sí que tinc documentat és el primer carrer que, diguem-ne, que l'administració, és a dir, que el poder fàctic de la ciutat posa un carrer perquè sí, no és el poble ja el que posa el nom del carrer, el poble posava els noms del carrer el que volia. El primer, diguem-ne, el primer nom d'una plaça que se posa a València dedicat a un personatge històric pot ser, segurament al 99%, és la de Ferran VII, a principi del segle XIX. Quan arriben els, bueno, quan guanya, els realistes guanyen, ahir n'hi ha un pique, diguem-ne, entre liberals i realistes, la plaça de la Constitució i plaça de... N'hi ha, pues, uns anys se diu plaça de la Constitució, la plaça de la Mare de Déu. La plaça de la Mare de Déu, la plaça de la Seu, també canvia de nom i es diu plaça de Ferran VII. Mm. I ahir comença, i a partir d'ahir, tants i tants noms, canvis polítics, canvis de carrer també, jo crec que també podríem fer una classificació dels carrers que més noms han tingut, no? Perquè la plaça de l'Ajuntament... Per exemple, deu ser la plaça de l'Ajuntament, quasi seria la que més, però també, mira, dona compte, per exemple, la plaça d'Alfons el Magnànim, que ara tu dius, la plaça d'Alfons el Magnànim, jo penso que n'hi ha un percentatge molt d'alt dels veïns de València que no sap quina plaça és, i estem parlant del parterre. Però que ara ja ha triomfat el nom popular, que això també és un tema que tracta en el llibre, no? Quan el nom popular guanya sobre el nom oficial. En aquest cas, el parterre, tot el món el coneix, però la plaça de l'Alfons el Magnànim no ho sap. És que la plaça però el 90% de la població de la ciutat no sabrà on està. Que és Alfons el Magnànim, perquè a més està l'estàtua de Jaume I, però el nom de la plaça, que això és molt típic també en València, que el nom de la plaça i l'estàtua que està enmig coincidisca, això és molt difícil. Bueno, doncs aquesta plaça és que ha tingut
nom de plaça Mendizábal, la plaça de la plaça de l'Audiència, la plaça de la Milícia Nacional, la plaça del Príncep Alfons, la plaça de Wilson. En els anys de la Primera Guerra Mundial, per terres dia plaça de Wilson, perquè Wilson va ser el president americà que, diguem-ne, va guanyar, no?, la Primera Guerra Mundial, que va ser també premi de Nobel de la Pau, i posaren el nom de Wilson. Després plaça d'Ausias March en la República i finalment plaça d'Alfons el Magnànim. Però el nom que ha perdurat durant tota la història és el parterre. I esa és la curiositat. I ahí continua. Igual caldria acabar d'oficialitzar ese nom, no? Qui sap? Clar, sí que, diguem-ne que la cartografia oficial sí que està oficialitzat, perquè si tu te compres un plànol de València sí que posa parterre. Però en la guia de carrers no, tu vius, la gent que viu ahí viu a la plaça d'Alfons el Magnànim, no viu en el parterre número 2. Si a l'hora d'escriure una carta has de fer-la a la plaça d'Alfons el Magnànim, efectivament. Igual que la Glorieta també, la Glorieta més encara més difícil, perquè la Glorieta és el parc que està enmig, però és que al voltant té tres noms de carrers, la plaça de la Porta a la Mar, General Tovar, la plaça Tetuán, és a dir, n'hi ha també un poquet d'embolic. Doncs imagines vostès estos 5-6 minuts que m'he estat parlant, i a lo millor hem referenciat 3 o 4 pàgines. Han de comprar este llibre, Les calles i su història, de Luis Fernández, publicat per Drassana. Lluís, moltes gràcies per estar així i parlar amb nosaltres. Moltes gràcies a tu.